Els fets van tenir lloc dissabte a la tarda i les tasques de salvament van allargar-se tot el diumenge. El vaixell Arrillón es va enfonsar a 3 quilòmetres del litoral de Mataró i va abocar al mar uns 1.000 litres de gasoil. Un helicòpter, dos remolcadors i altres dispositius han treballat en la dispersió d'una taca de 500 metres. És un vessament de gasoil, no de fuel, això és important perquè el gasoil, a diferència del fuel, no solidifica i per tant no fa xapapote, per entendre'ns. El que s'ha de fer és senzillament la dispersió mecànica agitant les aigües i fins que es produeix la seva evaporació. No hi ha hagut ferits, ja que la tripulació, formada per dues persones, va ser evacuada. La setmana que ve es faran expedicions subaquàtiques per assegurar que el vessament no ha danyat la posidònia que viu al litoral mataroní. Justament a la zona de l'esfonsament la praderia no és contínua, sinó que són taques discontínues i per tant es farà una avaluació de si hi ha hagut afectació a la posidònia. En principi el gasoil sura i no tindria per què precipitar cap als fons marítims. Avui, tranquil·litat a la platja. No s'han vist restes del gasoil a la costa, tot i que s'ha hissat la bandera vermella per prohibir el bany. Vaixells de salvament marítim continuen ara amb els treballs d'inspecció i preparen el dispositiu per poder reflotar el vaixell demà. S'han trobat dos o tres taques que s'estan iniciant les maniobres per disgregar-les, intentant que no arribin a la platja, tot i que n'hi ha una concretament que està molt a prop de la platja de Mataró, uns 25 metres, i no descarto, tot i que no ha arribat, però no descarto que igual arribi alguna petita quantitat a afectar la platja, perquè aquesta és que està molt, molt propera. No? El procés de reflotament del vaixell doncs, és una maniobra una mica complicada, que comporta un cert risc, i tenint en compte que encara queden taques que s'han d'acabar d'eliminar, nosaltres hem decidit mantenir activat el pla en emergència. Es manté el pla d'emergència i demà un vaixell grua draga iniciarà el flotament de l'Arrillón. Encara no se saben les causes de l'enfonsament. L'embarcació transportava sacs de grava a les obres de la futura depuradora de l'Alt Maresme.